Benvinguts al Freaky Online Càpsula 490. Ens anem a Marvel, ens anem als superherois i ens anem a l'heroi per excel·lència de Marvel, el Capitán América. Capitán América, el hogar de los valientes de Mark White i Chris Simon. Uh, què passa i què comporta aquest Marvel Gold de luxe? Doncs ara us ho explico. D'entrada, format tot Chaco no és dels més pesats, tamany eh, comic book, sempre d'aquest eh, tamany, amb extras, com sempre, de com se hi hizo, per dir-ho manera, aquests preesborranys, -es articles, i uh, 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 il·lustracions de cobertes alternatives. A l'interior, a l'interior la història com sempre i també les cobertes amb els crèdits. Aquesta ja és la que hem vist al començament, que és la que porta a uh, l'entrada al recopilatori. Per tant, ensenyarem alguna altra, que tot és tot molt xula. Aquí amb el senyor Craven, el caçador. Eh, què passa i què porta aquest volum? Doncs això, el Capitán Amèrica, després d'invasió en secret i un plantat per un dolentot, doncs ha de refer una mica la seva imatge i mm, vol allunyar-se de tot plegat. Per tant, agafa la seva moto, el seu escut i la seva vestimenta i se'n va a recórrer les Amèriques. Un nou començament per un retorn a l'inici. Retorn en els primers Capitans Amèriques, el, el, el Boy Scout per excel·lència, per dir de manera, que va per poblets ajudant a la gent. Tota aquesta primera part és aquesta renovació del Capitán d'Amèrica, aquesta manera de netejar-se la, la cara i la, la imatge tenyida per, aquesta, eh, per aquest impostor que va convertir el Capità d'Amèrica en un supervillà i eh, aquest passeig per, per Amèrica. Per aquí es trobarà un grup de supremacistes que sembla una, uns enemics de tercera divisió però que al final resulten ser més xungus del que semblava. Això serà el segon arc argumental que trobarem en aquí. Capitán Amèrica congelat tornarà a aparèixer al futur, un futur proper 2025, però tot ha canviat molt. Evidentment, Capitán Amèrica s'ajuntarà amb la resistència per la llibertat i la democràcia aquest Capitán Amèrica haurà de lluitar amb els pocs supervivents que queden dels herois per intentar de defensar una terra baldia i arruïnada. I, finalment, un tercer i últim arc argumental, també parlar-nos d'un futur on ja els Capitans Amèriques han desaparegut, però un parent seu, científic que té un fill que té un càncer incurable en un futur on els homes, els humans, són aliats de la raça alienígena CRI, una aliança benèvola en principi i que és positiva per tothom. Aquest eh, càncer que ve a més del poder del superhumà, del, del, de la injecció del, del superhumà del Capitán Amèrica, doncs, investigant això, descobrirà un secret terrible sobre aquesta Aliança Escru. Aquestes tres històries són les que trobarem aquí, realment molt ben dibuixades, amb aquest estil que ens recorda molt clàssic, eh? un estil molt clàssic que ens pot recordar a Alex Todd, i que ens va molt bé per aquesta història que el que cerca és tornar al classicisme i a l'aventura del capi. Salut i a llegir còmics.